Gairebé un de cada 6 espanyols renuncia a l'herència. L'impost de successions és un dels principals motius. A Catalunya, per poder adquirir un habitatge de més de 150.000 euros, s'arriba a pagar fins a un 17% del seu valor. Són els costos tributaris els que ens fan renunciar a una herència. Això sí que estableix un paradigma complicat. Mentre algunes comunitats tenen l'impost bonificat al 99%, Catalunya és dels territoris amb un impost de successió més elevat. No crec que la gent que ha estat pagant tota la vida per una vivenda, quan la dona en herència, els seus hereus hagin de pagar aquests impostos. Em semblen exageradament alts, la veritat. Molts altres han de renunciar a heretar pels deutes del testador. Mentre els deutes no siguin superiors al benefici, han d'assumir-los si volen heretar. Inclouria tant l'actiu com el passiu d'una herència. Una opció, heretar, que malgrat les traves, per molts és l'única solució per poder optar a ser propietaris. A dia d'avui és l'única opció, perquè els alquilers passen des de 1.000 cap a dalt i els sous no estan per comprar un pis. Sé que tendré esa como posibilidad de, si heredo algo, pues tener algo más como una propiedad. La mitjana d'edat de compra del primer habitatge a Espanya és de 41 anys.